Bon dia, consellers, diputat, autoritats de la Cambra de Comerç de Barcelona, de l'UPIC, alcalde, alcaldessa i tots els que ens acompanyeu tant aquí presencialment com també telemàticament. És un honor participar avui d'aquest acte i donar les gràcies al senyor Guixen Oller de Prologis per la possibilitat de donar veu a un municipi petit. Us felicito també per aquest informe de logística perquè realment és molt interessant i us animo que el pugueu anar explicant o que el pugueu portar arreu del territori. Abans d'explicar què representa pel municipi de la Bisbal del Penedès el tenir activitat logística, sí que m'agradaria explicar-vos breument la situació geogràfica, d'ocupació i econòmica del municipi. La Bisbal del Penedès som un municipi de la comarca del Baix Penedès, de la província de Tarragona i de la Vegueria Penedès. Som un municipi extens, amb 32,54 quilòmetres quadrats, amb 9 nuclis de població i 2 polígons industrials. Actualment tenim 3.900 habitants. Estem situats estratègicament entre Barcelona i Tarragona i situats també a la Y entre les autopistes AP7 i AP2, que això és un dels principals motius que siguem atractius per a la logística. Som terra de vinya, oliveres, garrofers i ametllers, amb poques persones que visquin exclusivament de la terra. La majoria de la població treballa als polígons industrials i fora del municipi en serveis i indústria. Som dels municipis de la comarca amb més atur, actualment un 23,64% d'atur, que suposa més de 300 persones aturades, majoritàriament provenents de la construcció de la crisi del 2008. Algunes d'aquestes persones sí que s'han recol·locat, però bona part és atur estructural, amb baix nivell de formació. Davant d'aquesta situació, el 2018 vam crear el projecte Integra'ls, juntament amb la Fundació Santa Teresa, la Cambra de Comerç de Tarragona i la Federació Empresarial del Gran Penedès, un projecte d'inclusió laboral per a totes aquelles persones que fa molts anys que no treballen i que no tenen formació. La premissa és que el millor subsidi és un lloc de treball. Quan comença l'activitat industrial a la Bisbal? Al començament dels anys 90 es va instal·lar Idiada a la comarca i la sortida d'autopista al nostre municipi. La sortida d'autopista és a l'AP2, molt propera a l'encreuament amb l'AP7. I aquesta sortida dona a una de les carreteres d'accés al nucli de la Bisbal i accés directe a les entrades dels polígons i a Idiada sense passar per cap nucli de població. Tenim dos polígons industrials, les Planes i les Planes Baixes. El polígon de les Planes és iniciativa municipal i va ser recepcionat per l'Ajuntament el 2005. Té 26,6 hectàrees i actualment hi ha 6 empreses instal·lades, amb més de 300 persones treballant-hi. Una de les empreses és de logística. El polígon Les Planes Baixes és iniciativa privada i recepcionat per l'Ajuntament el 2016. Té 59,5 hectàrees i actualment hi ha 3 empreses instal·lades, dues de les quals són logístiques, Prologis i El Corte Inglés, amb més de 250 persones treballant-hi. Properament s'instal·laran també en aquest polígon dues empreses més. Què suposa per la Bisbal que els polígons siguin majoritàriament logístics? Quan fa anys pensàvem en la logística, i això s'ha comentat també abans, sense conèixer-la, ens venia al cap el color gris, contaminació i treball de poca qualificació. Ho ubicàvem, a més, a prop de les grans ciutats, per tant, lluny de casa nostra. Ara tenim diverses activitats logístiques al municipi i puc dir que l'activitat logística no ens molesta en el dia a dia perquè des dels nuclis de població ni la veiem, ni la sentim, ni l'olorem. Una logística que cada vegada és més necessària pel comerç i la indústria, per la immediatesa, com s'ha comentat abans, en què reben comandes, tant si són online com si són a botiga o a magatzem. Per la Bisbal ha suposat més ocupació, més recursos i fer xarxa empresarial. Més ocupació. La logística sí que té una part de treballadors poc qualificats, però cada vegada més, i també s'ha comentat, demana de més personal qualificat, sobretot d'enginyeria, per la mecanització constant de la logística i dels seus processos. A la Bisbal ens va bé que una part de l'oferta sigui més personal poc qualificat, perquè és el major volum d'aturats que tenim, i han trobat en la logística una bona sortida laboral després de fer cursos específics. Hem de comptar també amb llocs de treball que són de suport i indirectes, tant si és amb personal propi com subcontractat, com és el servei de neteja, de menjador amb les naus que en tenen, o el servei de transport. Durant aquests mesos de pandèmia, les empreses de logística han treballat més que mai i en alguns casos han agafat treballadors d'altres empreses dels polígons que estaven en ERTO. També suposa més recursos, els ingressos que ens comporta des que es construeix la nau fins als ingressos anuals d'IBI i AE són recursos molt importants pel municipi. I per últim, fer xarxa. La Bisbal no vivim d'esquena al polígon, sinó que en formem part
I des del 2018 organitzem la Setmana de l'Empresa i Ocupació, dedicada a xerrades, taules rodones i trobades destinades tant a comerços locals, empreses i la ciutadania. Quins reptes tenim com a administracions públiques? He apuntat tres reptes que, sense parlar-nos-ho abans, ja els han anat comentant. Per tant, són reptes, jo crec, que a tots nivells. Un és la formació. La formació professional i determinats cicles i estudis universitaris no s'adequen a les necessitats empresarials d'avui. Cal que la programació formativa vagi més a la mà de l'empresa. A part, trobem aquesta formació a capitals de comarca o a municipis de més de 10.000 habitants. Per tant, quedem fora els municipis que tenim indústria però que no complim amb els 10.000 habitants. Un altre repte és l'equilibri entre polígons, energia i entorn. Som un municipi privilegiat per la situació estratègica i podem seguir creixent en polígons, però sempre buscar l'equilibri entre activitat econòmica i preservació de l'entorn. Un clar exemple són, que si trobem ara en els municipis, el tema dels parcs solars fotovoltaics, que s'intenten ubicar en terrenys agrícoles productius en comptes de buscar consens al territori i situar-se en sostres industrials o en terrenys industrials. I l'últim repte, que també hem comentat molt tots abans, és la poca agilitat en les tramitacions. No descobriré res de nou, perquè abans també s'ha dit, que tenim una administració pública molt anquilosada i burocràtica. Només un exemple a nivell d'Ajuntament. Tenint tota la documentació correcta, una empresa que demana una llicència d'activitat és un mínim de 6 mesos. Això que per l'Ajuntament és poc temps, perquè és el mínim, però per una empresa és totalment inviable. El que passa que és el que hi ha i no toca res més que seguir-ho, no? Però hauríem de mirar de modificar-ho. No som administracions competitives i hem de buscar-hi solucions. I només per finalitzar, dic que cal aprofitar la diferenciació i l'avantatge que té el territori i que en el nostre cas és la situació estratègica propícia per a la logística i d'aquesta situació hem de fer una oportunitat. Hem de fer més xarxa pública o privada per treballar conjuntament i aconseguir l'equilibri entre la preservació de l'entorn i la indústria. Gràcies. Thank you.